La majoria coneixeu el, com es va formar el jaciment, el jaciment, no? De l'Ajuntament este. L'any passat que vam fer la primera, després de més de 20 anys, vam tornar, vam fer una sèrie de cates per a veure, per comprovar el que havíem fet els altres anys i mirar noves zones. Vam fer una aquí i ens pensàvem, com que jo estava la roca allà davant, una roca de, sí, natural, doncs, clar, que tot això estaria pla, i van dir que doncs, el netejarem i arribarem, ho limpiarem tot. El que passa és que vam començar a excavar i la roca no apareixia mai. Ja està, que el vam deixar perquè no va aparèixer la roca. I després també ens pensàvem que la línia de la fortificació era la de la muralla. Vam trobar un angle allí, vam pensar que és un bastió, una espècie de torre com la que tenim davant. Total, que ens vam centrar un poquet en aquest any, doncs vam venir a excavar aquesta zona per a veure què passava tant en la profunditat d'aquesta cata que vam fer, com per traure el bastió d'allà baix. Aquí el bastió, el que va passar és que va fer el bastió, que ho veurem després, la torre, i després un mur que se'ns va fora de l'espai. Que és estar aquí davant. Que és d'allà davant, ara ho veurem. Per tant, això es comença a ampliar i complicar un poc més. I aquí, doncs, aquí seria la roca, allà ja la tenim, la veurem després, però en aquesta zona el que tenim és un fosso, que no sé el segon, que ho omplixen de pedres, com ho veurem, i van aparèixer aquestes pedres que estan aquí. Que s'estan de punta, no? Més gran. Així que mirem i ho veurem millor des d'aquí.
Ara tenim... Sobre la hipòtesi, és el 99%, no? Perquè l'entrada és per aquí, perquè aquí estan les defenses, no? La hipòtesi de que l'entrada és per aquí, perquè aquí estan les defenses i les voltes aquí. Ara el prioritari per la pròxima campanya és que són per aquí, no? No, no. Això és la pedra, no? Això és la pedra natural. Casa rural de Mas Fortificar, no? Esta paret d'aquí, per això del segle segon, a les del pis, el teniu en compte, i d'aquí a la munt de fortificació hi ha quasi un metro de diferència, que és el que ocupa esta segona fase. Entonces, esta paret, des d'esta d'aquí, això és la cimentació de la creu, i és una espècie de casa, no? En un passillo central. Aquí hi ha una base que van interpretar com una torre, i aquesta torre d'aquí estava damunt de paret, allí damunt. Se va desmuntar per la casa, i això són habitacions ja de celles. Vull dir, la continuació de la fortificació és la continuació de l'excavació de la Torre de Mont. Però aquesta no té res que veure amb la fortificació. És la